Hola, amants de l'art romànic. Boí és un poble situat a la comarca de l'Alta Ribagorça, en el terme municipal de la Vall de Boí. La vila de Boí era una petita població emmurallada que havia crescut al costat del que era el castell més important de la vall, malgrat que avui només en restin escassos vestigis. El castell de Boí donà nom a la població i a tota la vall. El castell, situat al costat de l'actual església, va desaparèixer durant la Guerra dels Albigesos al segle XIII. La vila pertanyia a la jurisdicció del senyor d'Erill, que es distingia en diferents fets d'armes al servei dels comtes de Pallars. El poble és enlairat a l'esquerra de la Noguera de Tor a 1.273 metres sobre la riba dreta del riu de Sant Martí, al centre de la vall de Sant Martí, a llevant d'Erill la Vall, que queda davant mateix i una mica més avall, i a ponent de Taüll, que és bastant més amunt de la mateixa vall. Boí té un nucli antic emmurallat, en part aprofitant les roques del lloc i en part les mateixes cases, amb el castell a l'extrem de ponent i l'església de Sant Joan un xic al nord-oest, fora del recinte clos. A l'interior del poble hi ha la capella de la Mare de Déu del Roser, que serveix actualment d'església parroquial, i una mica distanciada al nord del poble se serven les restes de l'església romànica de Sant Pere de Boí. Per a Joan Coromines, Boí és un topònim plenament romànic. Procedeix de Vallis Bovinum, vall de les vaques o de les vacades. Coincideix amb el topònim Montbui, que té el mateix significat, aplicat però en aquest cas a una muntanya. Amb la forma Ipsa Illa de Bogin, el poble de Boí és esmentat ja l'any 1064, quan, juntament amb la resta d'esglésies i llocs de la vall, fou objecte de la venda i bescanvi l'any 1064 pels comtes de Pallars Sobirà, Artau I i la seva muller Llúcia de la Marca, als comtes de Pallars Jussà, Ramon V i la seva dona Valença de Tost, juntament amb el castell d'Erill i altres possessions. En el conveni del 1140, fet entre el bisbe Pere Berenguer d'Urgell i Gaufret de Roda sobre els límits jurisdiccionals dels respectius bisbats, Boí i tota la vall d'aquest nom passà a domini del d'Urgell, atesa la seva vinculació amb el comtat de Pallars Jussà. Es regí tot al llarg de l'edat mitjana i part de la moderna pel règim especial de la vall de Boí, que feia que els capellans haguessin de ser fills de la vall i es regien per un co-rectorat que abraçava totes les parròquies de la vall amb el centre neuràlgic en el santuari de Caldes de Boí, del qual ja es té constància en la visita arquebisbal del 1314. En la visita del 1373 es fa esment del vicari de Boí, anomenat Arnau Llop, i dels vicaris de Taüll i l'abat de Caldes, que van reconèixer davant el visitador que en l'anterior visita a les seves esglésies i a la d'Erill la Vall en època del papa Urbà V, havien pagat conjuntament 25 sous com a dret de mitja visita. El vicari era elegit entre els correctors. A Boí hi havia dos correctors el 1556 i un el 1620. El 1381 es troben censats 12 focs a Boí, una seixantena de persones, i el 1842, poc abans de la seva incorporació amb altres municipis a Barruera, la localitat tenia 14 cases i uns 54 habitants. Fins al 1831, any d'extinció dels senyorius, Boí pertangué als barons i després comtes d'Erill. Pasqual Madoz parla de Boí en el seu Diccionario Geográfico del 1849. Diu que és en el vessant d'una alta muntanya on baten tots els vents i el clima és saludable. Formaven el poble 17 cases fetes de pedra a l'exterior i de fusta a l'interior, d'una sola planta. Els carrers són costeruts, sense empedrar, bruts i irregulars.
L'església parroquial de Sant Joan és servida per rector de concurs ordinari. Hi ha una font abundant a prop del poble, però l'aigua del riu és de més qualitat. Hi ha cementiri a fora del poble i ben ventilat. A una hora i mitja del poble hi havia la capella de Sant Nicolau. Els barrancs que passen a prop del poble, a part de l'aigua, porten truites abundants i movien molins, que les terribles avingudes dels mateixos barrancs destruïren. Madoz destaca el pont de Boí, de notable factura antiga. El terreny, segons ell, és muntanyós, aspre, trencat i de mala qualitat, i s'artiguen alguns trossos comunals per a conrear alguns anys que després s'abandonen. Hi ha molts pins, avets i altres arbres i arbusts, però no se'n treu profit per la dificultat del terreny. S'hi produïa sègol, ordi, patates, llegums i pastures, i hi ha ovelles, cabres, bous de conreu i 12 eugues de cria. La cacera és d'ossos, llops, senglars i isards. Hi ha dos molins encara en funcionament. Formen el poble 10 veïns, caps de família, i 51 ànimes, és a dir, habitants. L'església de Sant Joan de Boí està dedicada a Sant Joan Baptista. Es troba a l'entrada de la vila de Boí, sota la roca on hi havia hagut el castell. És contemporània de les altres esglésies de l'entorn i probablement feta pels mateixos mestres d'obres. Fou declarada Monument Històric o Artístic l'any 1962 i va ser objecte d'una campanya global de restauració als anys 70 que va retornar-li la seva forma originària. Es van eliminar les voltes de rajola fetes al segle XVIII i la compartimentació en capelles de les naus laterals i també es van enderrocar els contraforts. Amb motiu d'aquesta restauració es van recuperar nous fragments de pintura mural. Com les altres esglésies de la vall, el 2000 va ser declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Bastida al segle XI, tenia una estructura original de tres naus, acabades en tres absis semicirculars coberts per fusteria. L'església ha estat objecte de constants transformacions. A la coberta de la nau central es va afegir una volta de canó i les naus laterals van ser convertides en capelles. Dos dels seus absis originals, el central i el corresponent al costat de l'epístola, van desaparèixer, així com el pòrtic que precedia l'entrada, segurament en les reformes dels segles XVII i XVIII. Les naus són separades per quatre arcades semicirculars adovellades que recolzen sobre unes curtes i massisses columnes de secció quadrangular les primeres de llevant i de secció circular les restants. A partir de les arcades es desenrotllen els murs divisoris de les naus que, conjuntament amb els perimetrals, sostenen la coberta de fusta que abraça les tres naus, exterioritzada amb una teulada de doble pendent recoberta amb llicorelles. Per la seva part, l'espai presbiteral central és cobert amb una volta de pedra de mig punt, mentre que les absidioles són aixoplugades amb voltes de quart d'esfera. La llum penetra a l'interior de l'edifici a través d'un conjunt de finestres que, tret de la capçalera, es reparteixen per tots els murs. Així, al mur nord hi ha tres finestres d'idèntiques característiques de doble esqueixada i d'arc de mig punt adovellat i extradossat amb un segon arquet fet amb lloses. Al mur de ponent n'hi ha tres més que es distribueixen a cadascun dels murs terminals de les tres naus. Totes són obertes amb un sol entallament i són coronades per un arc de mig punt amb l'aditament d'un segon arquet de lloses a les laterals. Al mur sud encara n'hi ha una altra semblant a les del mur nord, totalment refeta. L'accés al temple es fa a través d'un portal situat al mur de ponent, obert posteriorment, que substituí l'original, ara reobert, emplaçat al mur nord, i que, com les finestres d'aquest cantó, és cobert amb un arc de mig punt adovellat, extradossat amb un segon arquet de lloses disposat a manera d'arquivolta.
Probablement aquest portal havia estat protegit per un pòrtic, avui totalment destruït. De fet, de l'estructura original només conserva un absis i el campanar adossat al mur meridional, a frec de la capçalera, amb comunicació amb la nau per una porta coberta amb un arc de mig punt. L'església va patir un important incendi al segle XIII. La torre campanar se'n va veure greument afectada i va perdre els tres cossos superiors. Se'n conserven els tres inferiors, que presenten la mateixa disposició dels altres campanars de torre de la vall, amb la separació de pisos per mitjà d'arcuacions cegues, tal com correspon a la decoració llombarda. També, en una de les dues separacions de nivell, hi ha un fris de dents de serra. A cada cara s'obren finestres geminades amb dobles columnetes orientades perpendicularment al mur de la torre. Una de les curiositats d'aquest campanar és que està perfectament alineat amb els de Santa Eulàlia d'Erill-la-Vall i Sant Climent de Taüll. És de planta quadrada i presenta una decoració llombarda igual que la de l'edifici primitiu. Recentment ha estat restaurat en part seguint la tipologia original. S'hi ha tornat a col·locar coberta de fusta a dues vessants i conservant a l'interior fragment de guixos i motllures corresponents a alguna restauració de caràcter barroc. Tot i que és prou esvelt, només conserva dos pisos originals, ja que el fragment que s'aixeca a partir del segon pis respon a un sobrealçament posterior amb el qual hom volgué pal·liar parcialment la mutilació de què fou objecte anteriorment. Aquest campanar s'escriu a la mateixa tipologia dels altres campanars que trobem a la Vall de Boí, per tal com admet elements llombards en la seva separació dels pisos, que contrasten en el parament i trenquen conjuntament amb l'obertura dels finestrals la monotonia de les ordenades filades horitzontals fetes amb petits carreus, ben escairats i sòlidament encaixats els uns amb els altres. L'ornamentació llombarda, separadora dels pisos, es concreta en un fris de cinc arquets secs amb la incorporació d'un altre fris de dents de serra en el segon pis que emmarquen els rebaixos fets al gruix del mur on s'obren les finestres. Les finestres del primer pis són simples i disposen d'arcs de mig punt adovellats. Les del segon, excepte la façana de migdia, on hi ha una finestra estreta, són geminades i segueixen l'esquema generalitzat de dos arquets de mig punt amb un rebaix a l'intradós sostinguts per una columna central coronada per un capitell mensuliforme. Al darrer tram, on s'allotgen les campanes, retornen les formes simples, però adaptades dins d'un altre context. Les façanes corresponents a les naus són totalment llises, fet que contrasta amb la decoració llombarda que exhibeix l'absidiola nord, formada per un fris continu d'arcuacions que també devia fer-se extensiva a l'absis central, avui desaparegut, i a l'absidiola sud refeta. L'aparell de la construcció acusa les remodelacions que s'hi han fet, bé que les parts originals mostren un aparell rústec, fet amb carreus de mides irregulars, alguns força voluminosos, toscament escantonats però disposats en filades. Aquest aparell contrasta amb el que mostra el campanar, obrat amb carreuons ben escantonats i perfectament disposats que li confereixen una estructura més uniforme. Al mur nord es conserva bona part del seu arrebossat antic, per sota del qual es veu l'aparell que presenta unes juntes amples de morter gris amb línies blanques pintades que imiten un carreuat fictici, tal com el retrobem a les parts més antigues de les esglésies de Santa Eulàlia de Erill-la-Vall i de Sant Climent de Taüll. L'aspecte que ofereix aquesta església actualment obeeix a unes intervencions que li han retornat, si excloem l'absència de l'absis central, el seu caire primitiu, que havia estat modificat per haver-se llevat bona part de la capçalera, substituït el sostre de fusta per voltes de pedra i transformat les naus laterals en capelles
alhora que la nau lateral sud era desarticulada parcialment. L'església de Sant Joan segueix el primitiu tipus basilical de tres naus cobertes amb fusta i pot correspondre al primer grup d'esglésies construïdes a la vall de Boí a mitjan segle XI, contemporània de les fases més antigues d'Arill la Vall i de Sant Climent i Santa Maria de Taüll. A diferència d'aquestes, Sant Joan de Boí no devia ser radicalment transformada al principi del segle XII i només s'hi afegia un campanar, que ja correspon a les etapes constructives més tardanes de les esglésies d'aquesta vall, de cap a la fi del segle XII o fins i tot posteriors. El conjunt pictòric que decorava els murs de l'església de Sant Joan de Boí ha estat conegut i recuperat en tres moments i per tres iniciatives diverses. L'any 1907, una expedició jurídica arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans i de la qual formaven part, entre d'altres, Josep Puig i Cadafalch i Josep Gudiol, arribà a la vall de Boí i estudià per primera vegada els conjunts romànics de Sant Climent i Santa Maria de Taüll i Sant Joan de Boí, és la missió arqueològica jurídica de l'Institut a la Ratlla d'Aragó. Les esglésies que foren descrites, dibuixades i analitzades mostraven també algunes restes, mig amagades per emblanquinats o per retaules, de la seva decoració pictòrica. El 1919 s'inicià la campanya d'arrencament dels conjunts pictòrics romànics d'algunes esglésies per iniciativa de Joaquim Folch i Torres per dur-les al Museu Nacional d'Art de Catalunya, on són ara. Un dels objectius era evitar l'espoli de les pintures amb la seva venda, cosa que ja s'havia esdevingut en algunes esglésies europees amb un destí americà a les pintures venudes. L'expedició a Sant Joan de Boí i Taüll donà la sorpresa de descobrir que els metres quadrats de pintura conservada eren més dels que s'havien comprat i contractat per a ser arrencats. Efectivament, sota l'enlluït anaven apareixent nous fragments. La discussió i la problemàtica a l'entorn d'aquests fets donaren resultats diversos en cada conjunt. En plena consciència del fet que restaven in situ, molts fragments que més endavant pogueren recuperar-se deixaren de ser arrencats. En el cas concret de Boí, es descobriren les pintures del mur nord de la nau de l'Evangeli amb la decoració interior de la porta i la decoració de l'intradós d'un arc de separació entre les naus. Les pintures de Sant Joan de Boí són el conjunt de pintures romàniques que decoraven panys de paret interiors i façana sud de l'església homònima, elaborats, com altres pintures de la vall de Boí, pel conegut com Mestre de Boí. Els frescos originals van ser arrencats dels panys de paret de l'església en el context del programa d'adquisicions de la Junta de Museus durant la campanya de 1919-1923 i traspassats a tela. Actualment formen part de la col·lecció permanent del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Entre els anys 1997 i 1998 es van dur a terme la restauració de l'església i es van reproduir les pintures murals de l'exterior i l'interior del temple. Les pintures de Sant Joan de Boí conformen el que es considera un dels primers conjunts de pintura del romànic català. La seva cronologia, cap al 1100, s'ha establert de manera indirecta per l'arquitectura de l'edifici i la comparació amb les pintures de les altres esglésies de la vall de Boí, Sant Climent i Santa Maria de Taüll. El seu estudi ha portat a comparar-les amb les de Sant Martin de Vic, Nohan Vic, de la segona meitat del segle XII, en les quals s'ha trobat no tant una certa interdependència, sinó la utilització de models europeus comuns, potser carolingis. D'aquest conjunt es conserva bàsicament la pintura de les naus laterals i dels arcs de separació de les naus, suficient per constatar un ric programa iconogràfic àmpliament referit a la història de la redempció. Els dos murs, sud i nord, respectivament de les naus laterals nord i sud, és a dir, els que es disposaven sobre les arcades de separació,
contenien figures dretes de sants sense que, en cap cas, tinguem elements per a identificar-los situades exactament sobre els pilars. S'hi representen escenes exemplars de la vida de sants, el fragment més important de les quals és la lapidació de Sant Esteve, un vast repertori animalístic de caràcter moralitzant, principalment en els intradossos dels arcs, i una escena amb joglars molt poc freqüent, que en aquest cas s'ha d'entendre com un cant de lloança al Senyor. També hi havia una representació del judici final, de la qual formaven part els fragments conservats del paradís, l'infern i el drac apocalíptic. Algunes escenes pintades a les parets i columnes de Sant Joan de Boí són, a més de la lapidació de Sant Esteve, l'esguerrat. Situat a la segona columna, des de l'entrada de separació de la nau central i el col·lateral sud, aquest esguerrat simbolitza no tan sols els esguerrats reals, sinó també els morals, els depravats. La moral, en algun moment, atacà aquesta pintura llevant-li un fragment fonamental, la bèstia apocalíptica. A l'angle sud-occidental pertanyen un seguit de fragments recuperats durant la campanya dels anys 70 amb una estranya configuració d'una bèstia apocalíptica de cos únic i set caps coronats amb 10 banyes que es dirigeix vers una ciutat i d'una inscripció encara pendent de lectura, a més d'una representació d'un pou del qual sorgeix la serp, d'arrel i models també apocalíptics. A la nau lateral sud, un gran fragment amb una figura de quadrúpede difícil d'identificar que porta a la boca una flor de lis i té la cua acabada en un cap de serp. El motiu superior d'orla és idèntic al que corona les figures del mur oposat de la nau nord i una escena de jugleria. És una de les poques escenes de caràcter no religiós, ja que els protagonistes són un sonador de salteri, un malabarista de boles i ganivets i un equilibrista que, penjat de cap per avall, pretén agafar amb la boca espases que tenen la fulla en l'aire. Les pintures d'avui cal considerar-les exemple d'una línia d'influència francesa existent a Catalunya, diferent de la influència italiana que dominarà l'escenari pictòric romànic a Catalunya a partir de les pintures del Cercle de Pedret. Diversos motius de tipus arquitectònic completaven aquests murs, a més de temes d'animals inscrits dins de sèries de cercles. El mur gairebé complet de la nau nord, conegut des del primer procés d'arrencament a l'església, s'ordena a partir dels elements arquitectònics, les dues finestres i la porta, en quatre compartiments, encara emfasitzats per motius arquitectònics pintats. Començant la lectura des de la capçalera, trobem les restes d'una figura de l'apòstol Felip, com es pot assegurar per la inscripció que l'acompanya, que segurament suposava en conversa amb una altra figura desapareguda. El segon compartiment, el més ampli i situat entre les dues finestres, mostra una escena de jugleria amb tres figures, com hem dit, un sonador de salteri, un malabarista de boles i ganivets i un tercer que realitza un joc d'equilibri en perill, car intenta, penjat cap per avall, agafar espases amb la boca per la fulla. El tercer i el quart compartiments repeteixen l'esquema del primer, ja que dos personatges, nimbats, apòstols o sants, dempeus, conversen tot oposant-se. En l'últim compartiment, un petit fris amb figures d'animals reials, un dromedari o animals fantàstics, són separats per temes arquitectònics. La porta que s'obria entre el tercer i el quart compartiment era decorada amb una figura de gall dins una mitja lluna. Per sota d'aquestes figures corre un motiu de cinta en ziga-zaga. Al mur occidental, en el segment corresponent a la nau central, s'atribueixen tres fragments de pintura. L'un d'ell amb restes d'éssers demoníacs. L'altre amb tres busts masculins que sorgeixen d'un mantell, potser restes del tema del si d'Abraham
i l'últim amb dues mitges figures, una de les quals amb una au a les mans. Tot i la insuficiència i la parcialitat de conservació, podem aduir la hipòtesi de l'existència d'elements d'un judici final en una localització que és l'acostumada per a aquest cicle. Finalment, i sempre a l'interior de l'edifici, el cicle més notable entre les pintures recentment recuperades és el que decorava els intradossos dels arcs. Hi alternen dues solucions. La que, tot partint d'un tema decoratiu a la clau de l'arc, disposa dos compartiments amb dues figures a cada costat, i la que n'utilitza solament un per banda perquè les figures més allargades ocupen més espai. Així doncs, i en un càlcul aproximat, tindríem un conjunt de 24 figures d'éssers, alguns dels quals pertanyent als cicles de bestiari, olifant, lleó, víbria i d'altres que, tot i portar una inscripció al costat, resulten impossibles de vincular als repertoris tan rics de bestiari coneguts, per exemple, carcoliti, magre, etc. Més encara, les inscripcions i els animals no resulten coincidents o, en tot cas, són interpretacions que s'escapen de la tradició, tot i ser variada, dels bestiaris coneguts. Dins d'aquesta sèrie o cicle s'inclou una figura humana amb una pròtesi a la cama esquerra amputada a mitja tíbia. La decoració del portal, originàriament aixoplugat per un porxo, resulta extraordinària per la manca de paral·lels conservats. Resulta difícil actualment fer una lectura detinguda de la teofania que es desenvolupava en aquest mur. El tema central dins d'un clipi, esborrat, permet restituir la figura de l'Agnus, el crismó o la creu. En tot cas, no hi ha dubtes que la forma és sostinguda per quatre àngels i la visió completada per les figures del Sol i la Lluna als angles superiors. En un segon nivell, s'hi disposen figures humanes, una d'elles amb un llibre, testimonis de la visió o, en el cas de la figura que s'aïlla al costat esquerre, un evangelista o potser un profeta. Una inscripció, actualment il·legible, coronava i, naturalment, feia explícit el contingut de la visió. Pel que fa a l'escena del joglars, s'ha establert una relació entre alguns detalls d'aquesta escena i les figures que acompanyen l'adoració de l'estàtua de Nabucodonosor en la Bíblia de Rodes. Però no hi ha cap element que pugui fer pensar en una referència a l'episodi de l'estàtua. La figura del músic és molt genèrica i la de l'equilibrista no té cap parentiu concret com no sigui l'ús d'una espasa i la posició de cap per avall. La utilització del malabarista de boles i ganivets s'explica per la difusió d'aquest esquema a Occident, però cal entendre els motius pels quals una escena de jugleria perfectament descrita s'insereix dins un programa iconogràfic en les pintures murals d'avui i amb la presència i l'emplaçament en què ho fa. Avui s'insereix perfectament dins dels grups de testimonis i adoradors de Déu, les parelles d'apòstols que la flanquegen i els que se li enfronten al mur oposat. Potser és aquest context celebratiu de la glòria de Déu el que dona raó a la introducció d'elements propis de la pompa reial i imperial. El cicle de l'intradós és potser el més notable de tot el conjunt conservat. No es coneix cap paral·lel en pintura mural arreu d'Europa per a un grup de figures fantàstiques com les d'avui. L'ordenació fa pensar en un cicle de bestiari i l'emplaçament és també el més propi. La lectura, però, de cadascuna de les figures fa pensar que potser hi havia la intenció real de representar un bestiari, si més no, al costat de l'Evangeli, on es conserven les inscripcions que identifiquen els diferents éssers, però que faltaren els models. Cal dir que molts dels representats no responen a cap descripció concreta i més aviat fan pensar en les elaborades figures que tot sovint ornamenten les inicials dels manuscrits il·lustrats. S'acompanyen, però, d'inscripcions que, com ja s'ha comentat, no sempre resulten
comprensibles i ben sovint no ho estan vinculades als repertoris de bestiari. Sembla com si les figures i les inscripcions derivessin de models per separat. Tanmateix, el que ens porta més a confusió és el fet d'incloure una figura humana amb la peculiaritat descrita dins d'aquest context. Certament que la figura en si no té cap particularitat, més encara, és freqüent dins la iconografia de l'art romànic. La figura del coix, com la d'altres malalts i impedits, ha tingut dins de la tradició cristiana una lectura, com sempre, parcialment negativa, que té com a punt d'arrencament el Levític. L'associació llargament elaborada de la imperfecció i la impuresa tingué les oportunes correccions, ja des d'Isidor, però el sentit negatiu possiblement persistí dins de la consideració més general. No en va, l'amputació era deguda a ferides de guerra o caça, però més sovint a malalties considerades molt negativament. Alguns detalls molt característics, com ara la solució tan peculiar del nas de perfil coneguda en els botxins de l'escena de la lapidació de Sant Esteve, es retroba idèntica en el de l'home coix que acabem de comentar. Només la decoració de l'exterior de la porta nord sembla allunyar-se de la manera de fer de l'equip que s'ocupa de les pintures de l'interior, malgrat que l'estat de conservació sigui insuficient per a procedir a un estudi detingut. També es conserven restes de la decoració que cobria l'exterior de l'entrada de l'església, una de les poques mostres conservades a Catalunya de pintura mural romànica d'exteriors. Aquestes pintures es daten al segle XII, mentre que les de l'interior es consideren del XI. Es tractava d'una escena teofànica presidida pel crismó, amb quatre àngels que el sostenen, el sol i la lluna a la part superior i diverses figures humanes, una d'elles amb un llibre, un profeta o un evangelista, com ja hem comentat. De l'anàlisi de la tècnica pictòrica, sembla clar que les pintures d'avui s'aparten de les que són obra o deriven de la tradició nord-italiana i les vinculacions a conjunts francesos s'han intentat posar en relleu sense que s'hi hagi arribat a cap acord. De les campanyes de restauració dutes a terme durant els anys 1976-78, es pogué comprovar que aquestes pintures foren la segona decoració de l'església, ja que en el procés d'arrencament hom recuperà un enlluït senzillament decorat amb línies que simulaven carreus regulars. No tenim, però, cap data externa o objectiva per a la construcció de l'edifici que pugui ajudar a establir una cronologia. La majoria d'estudiosos han proposat, sense una argumentació convincent, una datació dins el segle XII que ha oscil·lat entre el primer quart, per referència a les pintures de Taüll i acceptant com a significativa la data de consagració de les dues esglésies, i la segona meitat de segle. Els arguments per a una datació més alta, als últims anys del segle XI, són fruit de la comprovació del fet que hi hagué dues etapes constructives en les esglésies de la vall, a la primera de les quals correspondria la decoració d'avui anterior al 1123, a més de la subordinació de l'escena dels joglars d'avui respecte de la de la Bíblia de Rodes. De l'anàlisi iconogràfica es pot deduir la utilització de models de tradició anterior i juxtaposats amb d'altres de més recents i els paral·lels ens situen dins el segle XII, tot i que creiem probable una datació més pròxima al 1100 o, en tot cas, dins el primer quart del segle. Anem a fer ara una petita incursió a Sant Pere d'avui. Les ruïnes de l'església són situades als afores de Boí, sobre la carretera que enllaça Boí amb la carretera de Caldes, a l'indret que hom anomena Sant Pere. S'hi va per un camí, vorea la carretera, que s'inicia al començament del poble. No hi ha referències històriques sobre aquesta església, que fou una capella de la parròquia de Sant Joan de Boí. De l'antiga capella de Sant Pere,
només resten unes poques filades corresponents al cos de la nau, molt refetes, però que permeten veure que es tractava d'un edifici d'una sola nau, probablement coberta amb embigat i capçada a llevant per un absis semicircular del qual no queda cap vestigi. Tampoc no resten elements de les obertures de la nau o de l'absis. Els paraments que es conserven són construïts amb un aparell de carreus petits ben escairats, disposats, tot i les refaccions, molt ordenadament en filades irregulars on alternen carreus i còdols. Atesa la migradesa i les transformacions de les restes, es fa difícil precisar una cronologia per a l'edifici que, tenint en compte el treball de l'aparell, hauria de situar-se cap al segle XII. El Museu Nacional d'Art de Catalunya conserva un frontal d'altar dedicat a la vida de Sant Pere que consta procedent de Boí, d'una església dedicada a Sant Pere i situada als afores de la vila que, evidentment, ha de tractar-se de l'església de Sant Pere de Boí. Presenta diverses escenes organitzades en tres compartiments verticals, dels quals els dels extrems se subdivideixen en altres dos de superposats. El fons és decorat amb una mena de reticulat perlejat que inscriu motius vegetals fet amb la tècnica del pastillatge o estucat, com es veu als frontals de Betesa, de Cardet, de Gia o de Sant Climent de Taüll. Cal suposar que el marc de la taula també devia anar decorat amb relleus d'estuc, si bé no s'han conservat. Al centre de la taula, com és habitual, hi ha la imatge del sant titular, tot seguint un esquema idèntic al del frontal de Gia. Pere seu sobre un tron, suposadament de tipus cofre, no es pot veure l'estructura, encoixinat, i reposa els peus sobre un escambell. Du mitra i bàcul que subjecta amb la mà esquerra, mentre que amb la dreta beneeix i sosté la corda que sosté les claus del regne. Va vestit amb alba, dalmàtica i casulla, per ordre de dins cap a fora, i du, a diferència del Sant Martí de Gia, maniple, una mena de mocador que penja del braç esquerre. És aixoplugat per baldaquí sostingut amb columnetes ben fines amb capitells i bases esculpits. Les escenes dels extrems fan referència, com ja s'ha dit, a la vida del sant titular i de Sant Pau, que apareix en tres de les històries. A dalt i a l'esquerra trobem la figura de Neró, coronat i assegut sobre un tron decorat amb elements arquitectònics, recorda de lluny el banc sobre el qual s'asseuen Crist i la Verge en un dels laterals de Lluçà, conservat al Museu Episcopal de Vic. Davant l'emperador hi ha Sant Pere, conversant animadament amb el primer, Pau, que l'acompanya en tot moment, i un soldat. Aquesta escena, juntament amb l'oposada, superior dreta, deu fer referència a l'enfrontament entre Pere i Simó el Mag, per tal que quedi demostrat si Simó és, com ell diu, el fill de Déu. En l'escena contrària, Simó apareix davant les portes d'una ciutat conversant amb Pere, acompanyat per Pau. A baix, els episodis representats són més concrets. A l'esquerra, Pere, que ha estat empresonat per ordre de Neró, és vigilat per dos soldats vestits amb cota de malles i portant escut, l'un circular i l'altre triangular i espasa, mentre que un àngel l'allibera. A la dreta, Pere i Pau són en actitud de pregar, mentre que Simó intenta volar per demostrar la seva divinitat. Part de l'escena s'ha perdut. Els dimonis alats que els subjecten en l'aire l'han deixat caure per ordre de Pere, mentre la mà de Déu emergeix d'entre un núvol. En aquesta escena apareix un cop més un conjunt de construccions que figuren la ciutat de Roma. Hom ha posat en estreta relació aquesta taula amb la de Gia i amb la de Sant Climent de Taüll. És ben clar que els tres conjunts són dins una mateixa línia estilística, però així
com en els trets iconogràfics el frontal de Boí s'acosta més al de Taüll, per una major comunicació i interpretació dels fets en els personatges, en l'aspecte formal segueix les pautes del de Gia. La datació més apropiada a la taula de Boí és la mateixa dels altres dos conjunts, la darreria del segle XIII.